La península Ibèrica és un dels territoris europeus més allunyats de la Federació Russa. En termes energètics, per exemple, només entre un 5 i un 10% del gas natural que consumeix l'estat espanyol prové de Rússia. Per tant, és una quantitat que a priori no hauria de ser gaire difícil de poder substituir per altres proveïdors. Des del punt de vista català, la llunyania del conflicte ens hauria d'oferir una sèrie d'oportunitats que ens permetin explotar els avantatges de la nostra geografia. Però ara bé, el govern espanyol està prenent una sèrie de decisions que poden fer que un dels estats més independents del gas rus sigui dels que surti més perjudicat de la crisi energètica. Soc Miquel Vila i en parlem avui a Com funciona el món. El vídeo d'avui està patrocinat per Cyphertech. Cyphertech és una empresa catalana que es dedica a la venda i fabricació de maquinària industrial pel maneig de matèries primeres, és a dir, tot el que té a veure des del gra, sucre, minerals, biomassa i moltes altres coses. Darrerament hem parlat molt sobre la complexitat del transport i gestió de matèries primeres. Els equips de Cyphertech cerquen precisament donar solucions innovadores i segures a aquest problema. Si voleu més informació, podeu consultar la seva pàgina web al link a la descripció. Per començar, hem d'entendre quin és l'escenari de la geopolítica del gas al Mediterrani Occidental i, més concretament, a la regió del nord d'Àfrica. En aquests territoris, el país que gaudeix de les reserves de gas natural més importants és Algèria. I, de fet, fins fa relativament poc, Algèria era el major exportador de gas natural cap a l'estat espanyol. Això va començar a canviar a partir de l'octubre de l'any 2021, degut al conflicte que existeix entre Algèria i el Marroc pel Sàhara Occidental. Fins l'any 1975, el Sàhara Occidental va ser una colònia espanyola. Aquell any, el Marroc va impulsar el que s'anomena la Marxa Verda, amb una ocupació civil i militar d'aquells territoris. Però el poble saharaui, que són els habitants del Sàhara Occidental, no volien formar part del Marroc, sinó que es volien constituir en l'anomenada República Àrab Saharaui. Des de llavors, el Front Polisario, que ha sigut l'organització política que lluitava en contra del colonialisme espanyol, va començar a lluitar, doncs, per tant, en contra del colonialisme marroquí. I aquesta organització tenia el suport d'Algèria. Per què? Perquè existien una sèrie de lligams entre els moviments d'alliberament nacional d'Algèria i també el saharaui, ja que ambdós formaven part del pannacionalisme àrab. En les darreres dècades, aquest conflicte ha anat tenint els seus altibaixos, però no va ser fins l'any 2021 que vam veure un nou punt d'inflexió. El Front Polisario va tornar a recuperar la lluita armada en contra del Marroc i les hostilitats es van renovar. Això alhora va provocar que les relacions entre el Marroc i Algèria es deterioressin, arribant fins a la tardor de l'any 2021. En aquell moment, Algèria i Marroc van trencar relacions diplomàtiques i, com a resposta a tot plegat, Algèria va tancar també el gasoducte Magreb-Europa, que és el que connecta el gas algerià amb la península Ibèrica, passant, òbviament, pel territori marroquí. A més del gasoducte Magreb-Europa, existeixen altres connexions més petites directes entre Algèria cap a la península Ibèrica, però la majoria del gas natural que arriba des d'aquest país es transportava per aquest gasoducte que ara està tancat. Per tant, ara, el gas natural que prové d'Algèria es transporta per vaixell, en format del que s'anomena gas liquat o també, molt conegut per les seves sigles en anglès, LNG. Tanmateix, el gas natural liquat presenta uns avantatges i desavantatges diferents al gas que es transporta per gasoducte. El gas natural liquat, resumidament, i que em perdonin els físics, doncs no deixa de ser un gas natural que ha tingut un procés de condensació que ens el permet passar d'un estat gasós a un estat més líquid, que el permet emmagatzemar en vaixells metaners. I això ens el permet transportar-lo cap a altres països sense haver de passar per un gasoducte. L'avantatge fonamental d'això és que pots utilitzar la capacitat de comunicació que et dona la mar per arribar a qualsevol punta del món. El desavantatge és que aquest gas necessites processar-lo dues vegades. Un cop l'extreus per convertir-lo en gas liquat i després una altra vegada en una planta regasificadora per tornar a convertir-lo en gas que es pugui utilitzar en els sistemes d'aprovisionament energètic i també, fins i tot, en altres gasoductes. Això, per tant, ja és un cost afegit. Pels venedors, òbviament, és un avantatge perquè pots vendre més gent. Pels compradors, tens un avantatge també perquè no depens d'un sol proveïdor, ja que pots comprar gas natural a països que estan molt allunyats i, si no, per gasoducte, sempre depens dels països que tens més a prop. Ara bé, això significa que aquest gas natural liquat competeix en el mercat global. En canvi, el gas natural que et ve per gasoducte competeix en uns mercats més limitats,
ja que al final doncs, només pots vendre aquest gas per allà on per passi el gasoducte. I això dona més poder de negociació al país comprador. També alhora li dona un avantatge al país venedor que, si et fan enfadar, doncs tanques l'aixeta, que és el que ha fet Algèria i el que és el que ha estat amenaçant Rússia moltes vegades als seus veïns. I aquests avantatges i desavantatges tenen uns efectes fonamentals, sobretot en la qüestió dels costos i la qüestió de la seguretat que proveeix aquest gas natural liquat. Ja que el gas natural liquat, al final doncs, tu estàs competint amb altres compradors internacionals. I per tant, doncs, per exemple, si pel gas algerià la Xina paga més que l'estat espanyol, els algerians ficaran el gas en un vaixell que s'anirà cap a la Xina, en comptes doncs, d'anar cap a Barcelona a la planta de gas liquat que tenim allà. Això significa que llavors ja d'entrada l'has de pagar més car. I per tant no és una provisió tan segura i com els contractes que pots desenvolupar en gasoducte, ja que al final doncs, el gasoducte, com explicava, el tens allà i no el pots moure. Per tant, en comparació al gas natural que s'obté per gasoducte, el gas liquat ofereix una provisió de seguretat menor i normalment ofereix un preu que és major. Per tant, diguem-ne que no és el millor negoci per dependre significativament en el teu mix energètic d'aquest gas liquat. En aquest context, arribem al reconeixement per part de Madrid de l'ocupació del Marroc del Sàhara Occidental. Històricament, Madrid havia donat suport als saharauis perquè també té un conflicte amb el Marroc per les ciutats de Ceuta i Melilla i, a més, òbviament, perquè és l'expotència colonial i, d'alguna manera, responsable de no haver acabat gestionant bé la qüestió del dret a l'autodeterminació del poble saharaui. Però Pedro Sánchez va donar un tomb radical en aquesta situació reconeixent per primera vegada les reclamacions territorials del Marroc i la qüestió de la política dels fets que ha fet l'estat marroquí en aquell territori. Això també ho hem d'emmarcar en un context de reconeixement d'aquesta ocupació per França, per Alemanya i molt en especial pels Estats Units. A més, el Marroc també ha normalitzat les seves relacions amb Israel, cosa que li ha permès donar-se doncs, també millorar les seves relacions amb Washington. Per tant, veiem que aquí hi ha un joc una mica més complex. S'havia arribat a parlar, fins i tot, que degut a que Algèria no estava donant una provisió de gas natural al Marroc, serien les regasificadores espanyoles, que cal dir que l'estat espanyol té un terç de la capacitat de regasificació del conjunt de la Unió Europea, les que s'encarregarien doncs, de regasificar gas que compraria el Marroc, per exemple, als Estats Units. Clar, davant d'això, Algèria no està gens contenta. Ja va advertir a l'estat espanyol que si el gas que li estava venent acabava al Marroc, doncs això tindria conseqüències i, òbviament, el fet de que Espanya acabi reconeixent l'ocupació marroquina del Sàhara doncs, ha acabat provocant que Algèria hagi dit que no li pujarà el preu del gas natural a cap dels seus socis europeus, en el context que tenim degut a la guerra de Rússia i d'Ucraïna, menys a l'estat espanyol. A més, algunes de les motivacions que han portat a l'estat espanyol a reconèixer el Sàhara Occidental com a territori marroquí són, d'una banda, el conflicte per les ciutats de Ceuta i Melilla i per mirar d'evitar que el Marroc intenti impulsar una ocupació civil o militar d'aquestes, tot i que cal dir que amb aquest reconeixement no aconsegueix cap mena de garantia que en el futur això pugui passar. I segon, també, el fet que el Marroc deixi de fer la murga amb la qüestió de Catalunya, ja que un dels temes que hi ha al comunicat doncs és el reconeixement mutu de la integritat territorial tant de l'estat espanyol com del Marroc, i en aquest sentit referint-se doncs, a la integritat del Marroc com amb el Sàhara Occidental i de l'estat espanyol en Catalunya dins d'aquest estat. Per tant, doncs, aquí és un tema interessant també a no oblidar del perquè d'aquesta decisió, tot i que jo crec que es pren des d'una posició d'extrema feblesa, ja que Madrid no està guanyant cap mena de contrapès davant de les possibles accions marroquines en el futur. I tot això es dona en un context on, degut a la invasió russa d'Ucraïna, s'havia comentat molt la possibilitat de recuperar un projecte anomenat MidCat. El MidCat era un gasoducte que anava a connectar la península Ibèrica amb el conjunt de la xarxa de gasoductes que existeixen a la Unió Europea. Aquest gasoducte passava justament per Catalunya i anava cap a França. Ara bé, és un projecte que es va abandonar l'any 2020 perquè tant el govern francès com el govern espanyol consideraven, d'una banda, que no hi hauria una demanda prou important de gas, aquí no van ser gaire visionaris, i sobretot perquè els números no acabaven de sortir. La Unió Europea volia posar diners en aquest projecte, però amb els seus fons no n'hi havia prou.
L'estat espanyol i França s'havien de gratar la butxa. Però el problema és que, d'una banda, França no vol apostar pel gas, sinó que ells aposten, la seva política energètica és per l'energia nuclear. Per tant, no tenen una excessiva demanda d'aquest gas. I, segon, és que la majoria de beneficis es quedarien per la part espanyola. Però, com us podeu imaginar, el govern de Madrid no volia posar els diners, volia que es fes a mitges. I, òbviament, França, doncs, no li acabava d'interessar. A més, aquesta infraestructura no és només la connexió amb França, sinó que la xarxa de gas natural que existeix a França també s'hauria de reforçar amb 800 quilòmetres de gasoductes. I per tant, doncs, estem parlant d'una construcció molt gran i que, doncs, si França no vol apostar per aquest tipus d'energia, a més, el que li interessaria a França és que Europa li comprés l'electricitat produïda per les seves centrals nuclears, poc interès tenia, doncs, de connectar amb el gas natural que provindria des d'Algèlia fins també doncs, passant per l'estat espanyol, per Catalunya, fins a França. En tot això, Barcelona jugava un paper molt important, ja que la planta de gasificació més important que existeix a l'estat espanyol està a Catalunya, està a Barcelona. Per tant, aquest gas liquat, que podria arribar, per exemple, als Estats Units, de Qatar o d'altres països, es podria processar a través de Barcelona i llavors doncs, posar en aquest nou gasoducte MidCat, que podria doncs, ajudar a baixar la dependència del gas rus. Per tant, podem dir que la decisió de Madrid de reconèixer el Sàhara Occidental com a territori marroquí i enemistar-se amb Algèria, d'alguna manera tanca la porta al MidCat, ja que aquest és difícilment sostenible només amb gas liquat. I això doncs, significa que aquesta possible oportunitat de Catalunya per poder esdevenir doncs, un hub energètic pel conjunt de la Unió Europea doncs, es perdi. També cal dir, i això ja ho dic, jo era força escèptic, he sigut sempre força escèptic amb aquest projecte i, com us explicava, ja era un projecte complicat de que pogués funcionar, fins i tot amb el gas algerià. A més, també, el conflicte entre Algèria i el Marroc és relativament independent a la posició de Madrid respecte al Sàhara. Però sí que és cert que potser hagués pogut tenir doncs, una posició doncs, més de cercar negociacions perquè es tornés a obrir el gasoducte o fins i tot doncs, apostar per la construcció de connexions alternatives al Magreb Europa. Ara bé, com sabem, en geopolítica no existeixen espais buits i ja ha existit un país que està disposat doncs, a esdevenir la connexió central entre el nord d'Àfrica i Europa per el que és la connectivitat del gas natural, que és Itàlia. Itàlia, a diferència de l'estat espanyol, no ha reconegut l'ocupació marroquina del Sàhara i manté unes relacions excel·lents amb Algèria, que de fet ha dit que augmentaran la seva provisió de gas natural. Itàlia és ja d'entrada un país molt dependent del gas natural. Recordem que el 40% del gas natural italià prové de Rússia. Per tant, té molt interès en buscar un proveïdor alternatiu, cosa que, per exemple, doncs, França o fins i tot l'estat espanyol no tenien doncs, tant d'incentiu. Per què? Perquè Itàlia, com té una geografia amb una sèrie de falles tectòniques que provoquen molts terratrèmols, no pot construir centrals nuclears, perquè li pot passar com a Fukushima, i això és una cosa que, òbviament, no volem a ningú que ens passi. I, per tant, doncs, el gas natural és la via de producció energètica doncs, més fàcil que té, o l'única que pot optar. A més, la connexió que es pot construir des d'Itàlia fins a Alemanya no passa per França, que intentaria boicotejar aquesta connectivitat pel gas. Per tant, doncs, sembla que és un candidat força adient per això. De fet, fins i tot ja ha sortit la possibilitat de construir una connexió entre Barcelona i Itàlia perquè anessin els vaixells metaners al port de Barcelona i allà doncs, es regasifiqués i llavors un gasoducte que enviés el gas fins a Itàlia. Per tant, doncs, bé, malgrat la qüestió del MidCat, pot existir aquesta connexió a través d'Itàlia. Dit això, més enllà de les possibilitats de reexportar el gas natural, a mi el que em preocupa més és la dependència interna que es pot estar generant del gas liquat, perquè, com us explicava, el gas liquat és menys competitiu econòmicament que no pas el gas que va pel gasoducte. És a dir, l'electricitat l'anirem pagant més cara. I crec que ja s'està pagant força cara a casa nostra. Òbviament, també sabem que hi ha molts elements més enllà de la provisió de l'electricitat, com es fa el preu a la Unió Europea, etc., estructures del mercat, això són temes que no vull tractar en aquest vídeo, però sí que és cert que s'està fent aquí ara una decisió de canviar una via de gas natural barat a una provisió de gas liquidificat que és més cara.
Els motius de per què l'estat espanyol està prenent unes decisions en matèria energètica clarament subòptimes, quan en una Europa, després d'aquest context de conflicte amb Rússia, doncs té un avantatge, diguem-ne, geogràfica força interessant, doncs segurament és per diversos motius. Hi ha gent que ha apuntat als interessos de les companyies elèctriques espanyoles i el nom que surt molt és l'empresa Enagás, que és la que gestiona les gasificadores, de la qual el govern espanyol doncs, en controla el 5%, i a més, és important també aquí no passar per alt, que l'expresident de la Generalitat, José Montilla, i exministre d'Indústria pels socialistes, doncs, té una cadira al Consell d'Administració. Hi ha gent que ha parlat dels Estats Units, ja que ara el país que vendrà el gas natural liquat a l'estat espanyol és precisament Amèrica. I, de fet, ja ha superat Algèria en aquesta provisió de gas natural. Jo, a més d'aquestes hipòtesis, el que li afegiria és una feblesa estructural de l'estat espanyol, tant interna, i que això doncs, implica la seva capacitat de presentar projectes polítics econòmics coherents, com també geopolítica davant dels seus veïns. Jo crec que aquí qui guanya més és el Marroc i segurament doncs, els interessos d'altres països com França, com per exemple Algèria, Itàlia, doncs s'estan presentant molt més forts que els que pot defensar Madrid. I jo crec que aquesta és una de les explicacions més importants, independentment d'altres interessos que poden estar en joc o d'actors que es poden beneficiar d'aquesta situació, tot i que això no vol dir que siguin els que l'han creat. Des del meu punt de vista, aquesta inèrcia de prendre cada vegada més del gas natural liquat presenta un greu perill pels interessos econòmics de Catalunya. Catalunya és un país industrial i una part fonamental de la competitivitat de la indústria d'un país és el preu de l'electricitat. Si els preus de l'electricitat segueixen pujant, això significarà que hi ha empreses catalanes que deixaran de ser competitives. Això ja està passant ara. I dependre del gas liquat no és el camí per fer l'electricitat més barata. Al contrari. Òbviament, segurament necessitem un moment de transició. Però actualment, per començar, no tenim ni tan sols una política energètica catalana. El govern de la Generalitat, d'una banda, veiem que està bloquejant el desenvolupament de les renovables i de l'altra, alhora veiem que està començant a taxar també les nuclears, que és del poc que ens està fent que la nostra energia encara sigui relativament competitiva, tot i els preus que estem pagant. Òbviament, les oportunitats que pot oferir per Catalunya el fet de que Barcelona tingui una planta regasificadora és fonamental i es pot desenvolupar una indústria al seu voltant. Això jo estic 100% d'acord i 100% a favor. Potenciar la indústria del gas, la indústria de l'hidrogen, la possibilitat de connectar millor Catalunya amb les xarxes elèctriques de la Unió Europea, treure doncs, beneficis de tot això, això és perfecte. Però això és una segona passa. Primer tu necessites saber quina política energètica tens pel teu país. Quines són les fonts energètiques que han de proveir el teu país, els teus ciutadans, les teves indústries. I a sobre d'això, tu li construeixes les capacitats de reexportar. El que no pots fer és començar la casa per la teulada. I, òbviament, això s'està fent perquè s'està construint i s'estan fent les coses per inèrcia i segurament doncs, per interessos com dels que hem plantejat abans, que no estan tenint en compte el centre primari, l'interès nacional català. En aquest sentit, no diré que em sorprengui la manca d'iniciativa que ha tingut la Generalitat en tot això. Tampoc em sorprèn la manca d'iniciativa o els posicionaments tebis i rocambolescos que han tingut aquells sectors que els agrada erigir-se com els representants dels sectors econòmics capdavanters del nostre país, que són molt hàbils i van molt ràpids a fer-se fotos sobre la Copa Amèrica i els Jocs Olímpics, però que després de tot aquest tema de la política energètica, més enllà de veure què poden esgarrapar de subvencions públiques, doncs no tenen un posicionament o una iniciativa gaire rellevant. Però clar, nosaltres tenim milers de pimes que estan pagant unes factures elèctriques insostenibles. Tenim també, a més, doncs, els ciutadans mateixos que han de gastar-se més diners en pagar doncs, l'electricitat i això serà, per tant, doncs, és perjudicial pel consum i pel conjunt del país. Jo trobo que aquesta és una qüestió clau i doncs, tots aquests sectors econòmics catalans que estan sent perjudicats per aquesta política i aquesta manca de política energètica clara, doncs cal que això es mobilitzi d'alguna manera políticament perquè aquí ens juguem la capacitat de ser un país competitiu, de tenir una indústria forta, que és al final el que està marcant el món. És a dir, el que està marcant el món actualment, especialment un món que és cada vegada més dur, no són
a la Copa Amèrica, als Jocs Olímpics i aquests macroesdeveniments que són simplement una pèrdua de diners i una estafa. És a dir, el que està marcant el món és energia, és indústria, és capacitat de desenvolupament. És el que vol el món de tu, és el que t'està demanant i el que tu has d'oferir, i més el que tu convé personalment com a individu i també com a país, no? I com a nació, en aquest sentit. Moltíssimes gràcies als membres de Patreon i moltíssimes gràcies als meus sponsors, a CipherTech i al Centre Veterinari de Salou. És gràcies a la vostra col·laboració que la feina que faig en aquest canal pot tirar endavant. Si us agrada la meva feina, doncs us demanaria que miréssiu de donar-me suport d'alguna d'aquestes maneres. D'altra banda, si us ha agradat el vídeo, si considereu que la informació o el missatge que hi ha aquí és important, us demanaré que el compartiu amb els vostres amics, que sobretot us subscriviu al canal, li feu like al vídeo perquè així correrà més, i també em deixeu un comentari, en seguiu les xarxes socials. Vull saber què n'opineu d'aquest tema, sabeu que és un tema que a mi m'interessa, que n'hem parlat moltes vegades, i quines idees considereu, no? Que com Catalunya pot treure avantatge d'aquesta situació, malgrat que ara mateix això no s'estigui fent. Moltíssimes gràcies i ens veiem a la propera a Com funciona el món.